quan parlem d'accessibilitat universal hem de veure aquesta visió holística. No? És a dir, no és només les barreres físiques que trobem, sinó també si és fàcil de llegir, si és fàcil de trobar, no? Si està ben assenyalat, si a nivell auditiu, a nivell de discapacitat visual, hem trobat la solució tècnica òptima i que realment ho fa accessible per tothom. La veritat és que creiem que avança a bon ritme i que això ens permeti no només avançar en un bon diagnòstic, sinó tenir un mirall que també sensibilitzi el conjunt de la població. No? És a dir, la prioritat d'invertir en accessibilitat ha de ser una prioritat de ciutat, però del conjunt d'administracions, perquè al final fer accessible una ciutat requereix el compromís de tothom de la ciutat, però també d'equipaments privats, d'empreses, no? D'establiments comercials i, evidentment, també de Generalitat i Estat en els equipaments i inversions que toquen.